tota l'Europa sap que el dia 9 de novembre els catalans voten, tota Europa sap que l'adversari és l'estat espanyol, que no ens ha deixat fer una votació homologable. Tota Europa està esperant també què farem el dia 10 de novembre els catalans. Europa ha despistat una mica aquesta desunió dels partits catalans, no s'ha entès gaire, però bueno, veuen que el 9-N serà un clam democràtic i tothom està esperant, el que deia abans, no, el dia 10, què faran aquests partits catalans forçar el govern espanyol amb unes eleccions amb màximes garanties. Jo dic, home, jo m'agradaria que hi haguessin eleccions anticipades amb llista única, que és el que jo penso, no? Que és la manera que permet garantir el lideratge del president Mas en aquest procés, molt ben valorat internacionalment, que és un actiu del procés, que deixa per les municipals les ambicions legítimes d'altres partits per guanyar les eleccions i que permetria una lectura molt diàfana del sí-sí, de què es vol la independència